les següents dues propostes d'acord. Primera, constatem que avui no existeix el consens polític del 1981 que va fer possible aleshores la petició municipal perquè la Casa Reial investiís el príncep Felip com a príncep de Girona. I com a segon punt, conseqüentment, aquest títol no representa a la ciutat de Girona. Les forces eren les que eren, a l'oposició democràtica, i el poder del franquisme era tan gran que el dictador va morir de vell. El dictador va morir de vell. Recordo, de més, el 23 de febrer. Els 4 regidors del SUC i jo mateix ens trobàvem al despatx de l'alcalde. I ell estava en contacte amb l'alcalde de València quan ens comunicava que els tancs de la divisió blindada del Milans del Bosch apuntaven a l'Ajuntament de València. Recordo un televisor que teníem a despatx de l'alcalde i recordo l'acord que vam tenir el comitè local del SUC de que la direcció havia d'estar a l'Ajuntament. Se va crear el seu comitè clandestí amb gent desconeguda i que nosaltres havíem d'estar defensant la institució pacíficament. Aquest era l'acord. I recordo quan va sortir el rei i lo alleugits que vam quedar. Quan el rei uniformat va dir que s'havien de tornar els tancs al seu lloc. I recordo la manifestació del 24F a Girona, immensa. També alleugerida. Alguns ja van tornar de Perpinyà, alguns van tornar de Perpinyà i podien venir a la manifestació o no, això ho desconec. Per tant, en aquell moment, en aquelles circumstàncies, hi va haver una decisió que alguns varen criticar, però la gran majoria no. Històricament determinada fa 33 anys. La realitat ara és totalment diferent. Volem un règim molt millor que el que tenim, com a l'any 78 es volia un règim molt millor que el que hi havia abans. I això passa pel dret a decidir, passa per una altra relació amb l'estat espanyol, passa per un augment de les llibertats. I això és el que jo respiro al carrer des de moltes tendències diferents. Respiro això. I per tant té lògica que aquest Ajuntament, emetent el que la gent ens està dient, actuï en conseqüència. Per això està clar que aquest títol no representa la ciutat. Avui no representa la ciutat. Podrà tenir aquest nom, el podrà usar qui vulgui, però l'Ajuntament ple té el dret, i jo penso l'obligació, que la ciutadania, de dir que no representa els ciutadans que nosaltres dignament representem. O almenys la grandíssima majoria, 23/25, la grandíssima majoria dels ciutadans de Girona que nosaltres representem. Moltes gràcies.